Només començar el curs, al mes de setembre, es vam trobar una sorpresa. El Pere, un pagès que havia viscut a Mollet al voltant del 1850, havia deixat una caixa enterrada als terrenys de l'escola per fer un experiment. A dins hi havia deixat fotografies del Mollet de l'època i una carta reptant-nos a fer el mateix que ell. Explicar com és Mollet avui als nens del futur. Aquest documental és un recull de tots els indrets que volem que siguin recordats. Us presentem Gallecs, un espai molt natural protegit al costat de Mollet del Vallès. Aquesta és la riera de Gallecs. Cada dia passa gent corrent, caminant, amb bici. Aquesta és l'església de Gallecs, que apareix documentada per primer cop al 1007. La masia Can Borrell és una masia medieval. Està situada al barri de Can Borrell. Actualment és un centre cívic, on es fan activitats totes les tardes. Hola, estem al Parc dels Colors, dissenyat per Enric Miralles i Vendetta. El projecte es va executar entre els anys 1995 i 2001. Destaca la zona infantil, aigua, llum i grafitis. Al carrer Jaume I us presentem Can Gomà. Antigament eren unes caves, d'aquí ve el nom, Xampany Gomà. Actualment s'hi representen espectacles De dansa, de teatre. i també és una escola de dansa i de música. El Centre Cultural La Marineta es va obrir com a primer centre cultural de la ciutat a l'any 1987. Abans, a la Marineta, la gent que venia de Vic a Barcelona s'esperava una nit a dormir. Davant de la Marineta hi ha l'església de Sant Vicenç, construïda l'any 1940. Aquí tenim l'Ajuntament Vell, que està a plaça Prat de la Riba. i just al costat tenim el Mercat Vell. Aquí al costat hi ha la font modernista, construïda l'any 1968. Més endavant tenim la farmàcia Amador, que és la més vella de Mollet. Us presentem el Museu Abelló. El Museu Abelló es va construir a l'any 1999. Dintre d'aquest museu hi ha molts quadres del senyor Abelló. Hola, estem al Parc de Can Molà, On hi trobem la Biblioteca de Mollet. Al costat hi ha el Menhir. És un megalit que es va trobar el 2009. De camí a l'Ajuntament Nou hi trobem el Mercat Municipal. L'Ajuntament Nou es va construir a l'any 2002. Està situat a la plaça Pau Casals. El gegant és una escultura que es va inaugurar el 3 de maig del 2003. Just al costat trobem el Pas del Temps, que mesura el temps passat.